Imagina un sistema de salut accessible, eficient i humà. Un sistema on la tecnologia és al teu servei. Aquest futur comença avui. Podràs demanar cita de la manera que prefereixis, des d'una app, per WhatsApp, per telèfon o al teu centre de salut. Fàcil i ràpid. Som aquí per ajudar, tant digitalment com presencialment. Menys esperes, més eficiència. La tecnologia agilitzarà les intervencions i reduirà les llistes d'espera. Detectarem les alteracions en la monitorització del pacient, modificant el tractament i evitant que el pacient es desplaci. Gràcies al monitoratge en temps real, detectarem qualsevol problema abans que s'agreugi. Una resposta ràpida i eficaç, sense desplaçaments innecessaris. La teva salut mental a un clic de distància. Perquè la teva salut mental també és prioritat. La intel·ligència artificial ens brindarà diagnòstics ràpids i precisos, amb tecnologia que detecta allò que és important i prioritza el que és urgent. També optimitzarà i donarà suport al diagnòstic fet pel personal sanitari per poder-se centrar en allò que realment importa. Tu. Atenció, més humana, menys burocràcia. En definitiva, medicina adaptada a cada persona que permetrà tractaments més personalitzats i eficaços. Un sistema sanitari més eficient, accessible i sostenible. La sanitat del futur ja és aquí. Amb tu, per a tu. Govern de les Illes Balears.